Catalunya disposa d'un dels arxius més importants del món en esperanto, una llengua creada expressament per esdevenir l'idioma universal de la humanitat. Segurament molts han sentit a parlar alguna vegada de l'esperanto, una llengua artificial que es va crear al segle XIX amb l'objectiu que es convertís en l'idioma universal de la humanitat. Això no ha estat mai així, però actualment hi ha fins a 1 milió de persones que parlen esperanto a tot el món. A casa nostra hi ha un dels arxius més importants de material relacionat amb aquesta llengua. És a Subirats, al Penedès. I en un futur, cap al 2013, tot aquest material passarà a formar part de la nova biblioteca pública d'aquesta població. Czy wy pensas, que nie povas, que mi pensis veni, visite tutte private la museo? En Rafael i en Carles parlen en esperanto. Comenten l'interès social per aquesta llengua creada el 1887 pel doctor Ludwig Zamenhof, amb l'objectiu que fos un idioma universal per agermanar la humanitat. El mateix mot esperanto significa el qui té esperança. Va partir d'un sentiment, no? El sentiment de necessitat de comunicar-se i que hi hagués germana entre els humans, diguéssim, d'alguna manera, independentment del país, l'origen, l'estrat social. El que va fer és crear una llengua que fes l'essència gramatical, les bases més senzilles i un vocabulari el més internacional possible. I a partir d'aquí va posar en marxa una llengua que després va oferir i va donar a tota la comunitat de parlants que el van seguir i que van apostar per aquesta idea. A Sant Pau d'Ordal, a Subirats, enmig del Penedès, hi ha el fons privat més gran de l'estat espanyol de material relacionat amb l'esperanto. Els autors catalans més importants de la història es van traduir a l'esperanto i es va fer una antologia i va ser la primera a nivell mundial. El Museu de l'Esperanto de Subirats compta amb més de 25.000 elements i és un punt de referència per a esperantistes de tot el món. Rafael Hernández és el fill del creador d'aquest museu. El meu pare era de Barcelona i quan va acabar la carrera de farmàcia es va instal·lar aquí i una mica per buscar-se la vida, per entretenir-se, llavors tampoc hi havia massa feina a la farmàcia, va començar a buscar coses i una de les seves aficions era col·leccionar, va començar a col·leccionar postals i a partir dels anys 55-60 que comença a aficionar-se a l'esperanto, ja posats a col·leccionar, comença a col·leccionar coses relacionades amb l'esperanto. I del 66 al 74, tampoc són tants anys, augmenta tant la col·lecció que ja edifica aquest edifici només per destinar a la col·lecció d'esperanto i també a la col·lecció de les postals. 123 anys ja s'ha posat a l'altura de llengües minoritàries, com l'euskera, quan l'euskera millor té 2.000 anys o 3.000 anys. Vull dir que l'esperanto mai ha tingut un estat ni un gran patrocinador al darrere. Sempre ha sigut gent que ha ofert la seva vida, com el senyor Lluís Hernández, gent que s'ha fet voluntària per ensenyar esperanto, gent que ha publicat un llibre amb la seva butxaca. Llavors, això fa que costi més d'extendre tot en general. Malgrat que cap país mai ha adoptat aquesta llengua de manera oficial, actualment s'estima que hi ha entre 200.000 i 1 milió de persones al món que poden parlar en esperanto. Ĉu vi pensas que tio expozicio havas impacto en la personoj viziti ŝin? Yes, mi pensas que yes. El museu estas grava, estas interesa. En Rafael pregunta a en Carles en esperanto si el museu agradarà a les persones que el visitin. Es trobarà una explicació coherent, ben feta, de com va néixer, per què va néixer, com funciona, a quina situació està ara actualment, i trobaran exemples correlatius de com ha anat evolucionant l'esperanto. Aquesta llengua jo no la coneixia, jo tinc la meva amiga que diu que sí, que ja havia sentit parlar i tot això, però jo no havia sentit parlar mai d'aquesta llengua, la veritat. Però m'ha semblat molt bé, molt curiós. Coneixíem o teníem una idea del que era l'esperanto com a llengua, no sabíem de la seva divulgació, ni sabíem tampoc que existís quantitat tan gran de llibres o postals com té aquest senyor, que té més de 300.000. En fi, ha sigut una visita molt interessant. Es va crear una bandera, una mica perquè fos més visible el moviment, abans es feien passejades amb la bandera i tot això, en un moment en què era important crear un sentit de comunitat perquè els grups funcionessin i fossin visibles. El Museu de l'Esperanto de Subirats obre tots els caps de setmana. L'Ajuntament de la Població i l'Associació Catalana d'Esperanto han signat un conveni amb el museu per impulsar-ne el seu llegat. Per això es traslladarà tot el material a la futura Biblioteca Pública de Subirats. El futur és que tota la col·lecció d'esperanto passi a la Biblioteca
de Subirats, que seria una biblioteca d'aquestes que et diuen amb un atractiu especial, que cuidaria expressament de la col·lecció aquesta d'Esperanto, amb la qual segur s'ha de convertir en la biblioteca de referència d'Esperanto a Espanya. Actualment, internet permet a tothom qui estigui interessat en l'esperanto posar-se en contacte molt més fàcilment que abans i en facilita el seu aprenentatge. Tot plegat dona més ales al sentiment esperantista. Home, els esperantistes, quasi per definició, som la gent que té més esperança, no?, d'algun motiu. A veure, l'esperanto és un ideal, d'alguna manera, no deixa de ser un ideal, igual que és un ideal que el planeta no pateixi, és un ideal que no hi hagi guerres, és un ideal que les dones tinguin els mateixos drets que els homes. Llavors els esperantistes ens plantegem actualment aquesta filosofia. Vull dir, no lluitem per aconseguir una finalitat, sinó que lluitem per un món més just, per un món més equilibrat, no?